Continuem nosaltres parlant de llibres, precisament, de prestatgeries, de grans novel·les universals, i ho fem amb una jove que cada setmana aconsegueix que la literatura es cole en les nostres cases des de la finestra oberta d'Apunt Mèdia. Junt a Maria Fuster, en la seva habitació pròpia, es troba avui Irene Rodrigo. Molt bon dia, benvinguda. Quines ganes teníem de tindre de nou per ací. Jo també tenia ganes de tornar. Molt quixaràs, de l'habitació que t'hem preparat avui ací en el Matí a Punt. Superxula. Endavant, Maria. És que avui tenim així el plaer de comptar amb Irene Rodrigo i per a l'ocasió hem muntat una autèntica habitació, un lloc íntim d'eixos que tant li agraden a esta jove apassionada dels llibres i presentadora de la gran aposta d'Apunt per a divulgar la literatura. Benvinguda, Irene. No sé si hem aconseguit teletransportar la teva habitació pròpia així al plató del Matí a Punt. Sí, jo crec que em quedé així, si em deixeu. Irene, avui s'han presentat les noves guies didàctiques basades en el programa als instituts valencians. En què consisteixen aquestes guies? Quin és l'objectiu? Les guies didàctiques és un projecte que va néixer de mà d'una habitació pròpia de tot l'equip amb la Conselleria de Cultura i Educació, i el que pretenen és utilitzar el programa, tant de ràdio com de tele, com el contingut que puigem a xarxes, perquè al final una habitació pròpia és un format transmèdia. Intentem estar en tots els mitjans i els canals possibles. I les guies didàctiques són una part més d'aquest format transmèdia. Aleshores, volem que el programa, que ja és una eina per a molts professors i professores dels instituts i de les escoles, com a contingut educatiu, puga encara ser més treballat a través d'activitats que estan proposades en aquestes guies didàctiques i que intentem que siguin activitats innovadores, creatives, que fomenten el pensament crític dels alumnes, la seva capacitat d'introspecció, de treball en equip i també d'utilitzar les xarxes i els mitjans audiovisuals per a ells mateixos ser creadors de continguts al voltant dels llibres i de la vida que contenen els llibres. La Conselleria d'Educació vos ha recolzat en això d'impulsar aquesta iniciativa. No sé si creus que calia una miqueta de canviar aquesta perspectiva per a inculcar-los aquest cuquet per aquest amor per la literatura als més joves. Jo crec que hi ha molts professors que en els instituts estan fent una tasca molt bona de foment de la lectura. De fet, este matí hem estat presentant les guies en l'Institut Francesc Ferrer i Guàrdia de Benimaclet a València, i els professors i les professores d'aquest institut de literatura estan superimplicats i tenen idees molt, molt bones. Algunes les hem pogut veure este matí, per a que els alumnes estimen la lectura. I el que passa és que jo crec que, ja siga per falta de temps o perquè no està en el pla d'estudis, moltes vegades s'oblida que els llibres no només són papers que contenen lletres i que contenen històries, sinó que estan connectats en la nostra vida, que en els llibres, i és el que això intentem transmetre-ho totes les setmanes a través d'una habitació pròpia, en els llibres està la nostra vida, estan les nostres emocions i experiències, i tot el que hem viscut ho viurem en algun moment. Aleshores, jo crec que les guies ajudaran a fer aquesta connexió entre els llibres i la vida quotidiana dels alumnes a través de les aules, que és on pretenem que es treballen les guies i els programes, i també a través de les cases, perquè aquestes guies, que estan per a descarregar gratuïtament en Apunt, en la pàgina d'Apunt, en la carta, es poden treballar també a casa, els pares i les mares en els fills. De fet, Irene, este matí hem enviat un equip a la presentació d'aquestes guies didàctiques i hem tingut l'oportunitat de parlar també amb els alumnes que han assistit a l'acte. Això és el que ens han explicat sobre el que signifiquen els llibres en les seues vides. Llegint he trobat amics, he trobat companys, he trobat una nova vida. Suposen una mena de llibertat, en aquest món controlat i on som pràcticament marionetes. He plorat, he rigut, he fantasejat un muntó quan llegit un llibre. M'han proporcionat una manera d'enfrontar-me als problemes que potser mai hauria tingut aquesta oportunitat. A vegades és senzillament entreteniment i altres vegades és una font de saviesa i d'informació. Aquesta manera de viure de manera crítica. Una manera d'estar amb tu mateixa i reflecteixen molt bé el que a vegades tu sents. Poder eixir del teu món, poder estar en altre món, poder pensar com altres persones. Què els pareixen, Irene, aquests alumnes que tenen aquest pensament tan crític? No, estos van per a ministres. Eren la canya, els hem conegut este matí i ens han posat treballs, vídeos que ells mateixos han creat per a transmetre als seus companys l'amor pels llibres, i que són vídeos que perfectament podrien formar part d'una habitació pròpia, perquè realment és contingut molt bo per a fomentar la lectura, i és veritat que a través de tot el que diuen jo estic molt d'acord. A través dels llibres pots no només conèixer els altres, sinó també conèixer-te a tu mateix
i fomentar, que jo crec que és d'allò més important ara mateix, fomentar el pensament crític, no? No ser persones manipulables al servei d'interessos externs o de persones que vulguin fer en les nostres vides el que elles volen i no nosaltres volem. I els llibres et donen això, no? Et donen la capacitat de saber què vols tu, quines decisions vols prendre i per què, i conèixer-te i gestionar millor el teu món.